Per començar i per presentar les jornades, parlarà en primer lloc Lídia Guillem, presidenta de l'Associació de Gestors de Polítiques Socials d'Habitatge de Catalunya, i després us donarà la benvinguda Pere Pons i Vendrell, diputat president de l'Àrea d'Infraestructures i Espais Naturals de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Lídia, presidenta, quan vulguis pots prendre la paraula. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, des de l'Associació de Gestors de Polítiques Socials d'Habitatge, volem agrair a la Diputació l'organització conjunta d'aquesta jornada, en concret a tots els tècnics que formen part de la Gerència de Serveis d'Habitatge, Urbanisme i Medi Ambient de la Diputació, i també al senyor Pere Pons per compartir aquesta presentació d'una jornada especial. No? Des de l'Associació de Gestors us volem donar a tots la benvinguda a aquesta jornada que està centrada en la rehabilitació urbana. És una jornada que estrena format per adaptar-se a la realitat del moment. Una realitat certament complexa, que des de fa mesos ha sacsejat en sentit figuratiu no només alguns pilars estructurals de la societat, sinó també l'envolvent en quant a la forma de viure i relacionar-nos. És un moment ple d'incerteses, però també d'oportunitats de canvi. La rehabilitació, regeneració i revitalització són instruments de planificació i construcció de les ciutats que, tot i tenir una gran capacitat transformadora, han estat, ja sigui per la seva complexitat de gestió, la seva indefinició competencial o la fiscalitat inadequada, entre altres coses, en segon pla en els planejaments generals urbanístics. D'alguna manera, l'impacte del Covid ha estat un catalitzador de les desigualtats i les mancances a la vida de les persones, dels edificis i de les ciutats també. L'arquitectura de les cures, la necessitat d'enfortir la col·laboració pública comunitària, el respecte al medi ambient, la importància de l'economia circular i la sostenibilitat, entesa en el seu sentit més ampli, ens dona l'oportunitat de col·locar aquests instruments ara en segon pla com a motor de la reconstrucció i resiliència de les ciutats. Podríem parlar d'un nou paradigma. L'any passat parlàvem del paradigma del canvi en la jornada que vam fer de lloguer assequible. Aquí podríem parlar d'un nou canvi de paradigma que li podríem anomenar, per exemple, recovitar o rehabilitar després del Covid. Habitabilitat, accessibilitat, eficiència energètica i sostenibilitat social són, com ens mostraran els ponents, eixos de l'agenda política actual. La nova agenda urbana i els fons europeus destinats a la reconstrucció econòmica per fer front a la crisi ens situen més que mai en la necessitat de reflexionar, de clarificar i simplificar els processos, els instruments de gestió, el paper dels diferents agents que intervenen, les competències, la fiscalitat, etc., per donar resposta a una necessitat ja latent, que ha esdevingut urgent, de repensar l'hàbitat urbà. Jo no em voldria allargar més. També agrair en última instància als ponents, no només per compartir les seves experiències, sinó perquè, a pesar de les dificultats per tirar endavant un procés de rehabilitació o regeneració urbana, hi ha una capacitat doncs, de superació constant. I, per tant, agrair que hagin fet possible que molts barris i moltes ciutats hagin millorat amb la seva experiència. Per part meva, desitjar que tingueu unes jornades profitoses i que tots aprenguem molt sobre les experiències que ens explicaran els ponents. Gràcies. Moltes gràcies, Lídia. I ara, tot seguit, donarem la paraula al nostre diputat president, el senyor Pere Pons. Pere, quan vulguis. Tens la paraula, Pere. Veu? Sí? Sí, sí, perfecte, Pere. No us sento, eh? No sé si... Pere, em sents? Hola, Pere, em sents? Hola, ara sí, disculpa. A tu et sentim perfectament. Per tant, pots prendre la paraula quan vulguis.
Vale, ara desconnecto el micro perquè només et sentin a tu. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Anna, i bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per la vostra presència i per la vostra assistència a aquestes jornades i als ponents. En primer lloc, voldria donar les gràcies a la Lídia Guillem per les seves paraules i, sobretot, com a presidenta de l'Associació de Gestors de Polítiques Socials d'Habitatge a Catalunya, per haver volgut organitzar un any més aquestes jornades amb l'Oficina d'Habitatge de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies per la vostra feina i més en aquests moments difícils i complexes. Segurament no us descobriré res si us dic que la crisi del Covid ha fet evidentment la centralitat de l'habitatge a les nostres vides. Els habitatges han canviat i hem vist que són moltes altres coses. Durant el confinament, l'habitatge ha estat l'escenari de gairebé totes les nostres activitats. L'oficina, per molts de casos que la treballem, l'escola dels nostres fills i filles, el lloc on tenim cura també de les persones que estimem, l'espai on gaudim de l'entreteniment, ha fet moltes coses. En aquest context, les condicions de l'habitatge han passat a ser un dels elements més importants de la nostra qualitat de vida i del nostre benestar. Per això, en aquests moments en què els nostres municipis estan lluitant per superar els efectes del Covid, la rehabilitació d'habitatges ens ofereix una oportunitat única per fer els nostres habitatges més confortables, més saludables, més assequibles, més eficients energèticament i més connectats digitalment. És un moment de repensar l'habitatge. Com ja sabeu, els nostres edificis són una de les principals fonts d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. Segons dades de la Unió Europea, els edificis són els responsables del 40% del consum de l'energia i del 36% de les emissions del CO2. A més, a les enquestes de condicions de vida ens diuen que gairebé 34 milions d'europeus no es poden permetre encendre la calefacció. I això va creixent. A Catalunya aquest problema afecta prop d'un 10% de les llars. Per abordar tots aquests problemes, fa pocs dies la Comissió Europea va aprovar l'estratègia sobre l'onada de renovacions. Aquesta estratègia té per objectiu millorar l'eficiència energètica dels edificis i reduir la pobresa energètica. Per fer-ho, es vol doblar la taxa de renovació en els propers 10 anys. Sembla que els fons de recuperació poden canalitzar un volum de recursos sense precedents per ajudar a impulsar la rehabilitació d'habitatges i abordar de manera conjunta les reparacions estructurals, l'eficiència energètica i l'accessibilitat. Es preveu també que el fons de recuperació tindrà una consideració especial cap als petits municipis i les zones rurals. Tots hem vist que el tema de la pandèmia ha afectat també la ruralitat, hi ha hagut moviments i la ruralitat s'està trobant amb temes nous que fins ara no estàvem acostumats a tenir. Aquest impuls a la rehabilitació dels habitatges ens dona oportunitats de tota mena. El suport a la renovació d'edificis ajudarà a estimular l'activitat econòmica i la recuperació, n'estem segurs. Les inversions en eficiència energètica i la renovació d'habitatges públics i col·lectius tenen un gran potencial a la creació d'ocupació. La Comissió preveu que l'estratègia podria crear fins a 160.000 llocs de treball, verds en el sector de la construcció, de l'arquitectura i l'enginyeria. La rehabilitació pot servir també per millorar la cohesió social, contribuint a la provisió d'habitatge assequible i adequat que atenuï les desigualtats socials i millori la salut de les persones. La millora de l'eficiència energètica beneficiarà particularment les llars amb ingressos baixos i en risc de pobresa energètica. La rehabilitació dels habitatges és també una forma d'ajudar a preservar el territori, el paisatge i la biodiversitat. D'una banda, perquè promourà la millora del parc construït i ens permetrà augmentar i millorar l'oferta d'habitatge sense generar nous desenvolupaments ni consum de sòl. De l'altra, perquè a través de la rehabilitació dels edificis d'habitatges podem accelerar la transició ecològica dels municipis de la demarcació, des de la implantació d'energies renovables a la millora de l'eficiència energètica, passant per la proposició de l'economia circular, el reciclatge urbà i la recuperació i reutilització de materials. Aquests reptes i oportunitats són les que centraran aquestes jornades, i n'estic convençut. La jornada que avui presentem, com deia un any més, amb l'Associació de Gestors de Polítiques Socials i d'Habitatge de Catalunya, es doblarà aquest any en una forma digital i es desplegarà al llarg de 4 sessions,
Avui es parlarà de la importància de la rehabilitació en el context global i europeu, i en els propers dies es tractaran temes com el finançament dels programes locals de rehabilitació, la implementació dels programes locals de rehabilitació i els reptes dels programes locals de rehabilitació en l'escenari post-Covid-19. Estic segur que els ponents que desomplaran aquests temes ens ajudaran a tots a reflexionar sobre els problemes que tenim en el món local i quines solucions podem aplicar. Aquests temes són importants pels nostres municipis, es fa evident veient un nombrós nombre d'inscrits, crec que sou més de 240, regidors i perfils tècnics implicats. Gràcies a tots per la vostra assistència i desitjo que el contingut sigui del vostre interès. Abans d'acabar, però, em complau donar-vos una bona notícia i anunciar-vos, imminentment, el llançament de la web Rehabilitem, que conté recursos adreçats als ajuntaments i també pel conjunt de la ciutadania. En el web trobareu respostes a preguntes: què és la rehabilitació, per què rehabilitar, com ho heu de fer, qui em pot ajudar o quan rehabilitar, tot de preguntes que esperem que siguin una eina d'utilitat per difondre a tothom la importància de rehabilitar. En aquest punt, vull donar un cop més les gràcies a la Gerència dels Serveis d'Habitatge i Urbanisme i Activitats per tirar endavant aquesta eina, una eina més per la bona feina que realitzen i sempre amb vocació de servei al món municipal i a la ciutadania. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra atenció. De ben segur que si la ciutadania, les administracions i les empreses treballem junts i plegats, aconseguirem fer que la rehabilitació dels habitatges sigui una realitat en els nostres municipis i millori la qualitat de vida de les nostres ciutadans. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Presidenta, em sentiu bé? Jo em sento com doble. Ara, potser. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies, diputat. Està clar que la rehabilitació d'habitatges està prenent actualment més rellevància que mai. Mostra d'això, tal com ha dit el nostre diputat, és l'elevada inscripció de participants i l'elevat nombre d'assistents. Actualment estem connectats 176 persones ja. Per parlar de tot això, per parlar de la rehabilitació i de tots aquests temes que han encetat la presidenta, la Lídia Guillem, i el nostre diputat, tenim aquí un panel format per 3 experts. Però abans de continuar, vull recordar-vos, per aquells que us heu connectat fa poquet, que la sessió s'està enregistrant. Per tant, en acabar podreu disposar tant de les gravacions com de les presentacions, que si teniu problemes tècnics o voleu el certificat, ens ho podeu demanar a través del xat. I, finalment, recordar-vos que si voleu fer arribar preguntes als nostres ponents, feu a través de l'apartat Preguntes i respostes, que trobareu a la part de baix de les vostres pantalles, i us demanarem que ja de seguida que vulgueu ens comenceu a fer arribar aquestes preguntes, que això ens facilitarà la seva gestió. Bé, i sense ja més preàmbuls, vull donar la paraula en primer lloc a Àngela de la Cruz, que ens parlarà de la rehabilitació i de la regeneració urbana en el marc de les agendes globals. Àngela de la Cruz és llicenciada en dret, és tècnica del Cos Superior d'Administradors Civils de l'Estat i actualment és subdirectora general de Polítiques Urbanes del Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana, el MITMA, del Govern d'Espanya i responsable dels treballs d'implementació de l'Agenda Urbana Espanyola. Bienvenida, Ángela. Cuando quieras, puedes tomar la palabra. Ana, perdona, quería compartir la presentación, pero ahora no sé qué ha pasado, que no la veo aquí. Si, como os la mandé, si desde la organización me la podéis compartir, pues ningún problema. Estupendo. Ahora lo intento. Vale, voy pidiendo yo directamente que vayas pasando la diapositiva y... Perfecto. Ahora mismo te la busco porque la tengo aquí y ya te la comparto yo. De acuerdo. Muy bien, pues mientras vas compartiendo la presentación, buenos días a todos. En primer lugar, por supuesto, mi agradecimiento a la Diputación de Barcelona
con la que llevamos colaborando en este marco de las agendas globales, en concreto en relación con la agenda urbana española, muy activamente durante mucho tiempo, y dentro de la Diputación, por supuesto, a la Gerencia de Vivienda y Urbanismo por su amable invitación para que participe en esta interesante jornada, que lo que pretende es acercar aspectos que son tan cotidianos y tan relevantes como es la rehabilitación y la regeneración urbana, que tienen tanto que ver con el día a día con el que los ayuntamientos trabajan, a esos documentos internacionales que suelen recogerlos y que son mucho más difíciles de acercar al ciudadano medio o incluso a las políticas más directas con las que habitualmente estamos conectados, ¿no? Pasa la diapositiva. Cuando hablamos de marco de las agendas globales, por supuesto, la primera... Ana, si puede, eso es. La primera de la que tenemos que hablar es, por supuesto, de la Agenda 2030, ya harto conocida, ¿no? Esta agenda en la que se incluyeron los Objetivos de Desarrollo Sostenible y que por primera vez en una agenda de estas características pues nos acerca a la rehabilitación y a la regeneración urbana desde el término ciudad, ¿no? Aparece este ODS 11 que, con independencia de que no se puede entender de manera individualizada, porque todos los Objetivos de Desarrollo Sostenible se entienden transversalmente interconectados entre sí, pero por primera vez, como digo, sí habla del fenómeno urbano, de la urbanización creciente, y nos habla de la necesidad de acercarnos a unas ciudades que hablan mucho más de rehabilitación y de regeneración urbana con los objetivos que contiene la Agenda 2030 que a los nuevos desarrollos, a la generación y a la gestación de nueva ciudad. Cuando el ODS 11 habla de ciudades sostenibles, nos habla precisamente de ir mirando a lo que ya tenemos mucho antes que transformar nuevos suelos. Cuando nos habla de ciudades inclusivas, indudablemente nos habla de qué está ocurriendo a nivel social dentro de la ciudad que ya existe. Cuando nos habla de ciudades seguras, exactamente igual. Y por último, cuando nos habla de ciudades resilientes, sí que podemos estar hablando tanto de la capacidad de las ciudades de recomponerse frente a todo tipo de crisis, ¿no? Que pueden ser crisis relacionadas con los desastres naturales, crisis económico-financieras que azotan en mucha mayor medida a las personas que viven en los entornos urbanos que a la gente que vive en el medio rural, ¿no? A las personas que viven en ese medio rural, pero que también tiene que ver con esa resiliencia en cuanto a la forma en la que diseñamos las ciudades para que puedan afrontar fenómenos naturales muy desgraciados, como vemos cotidianamente, como son ahora mismo en Centroamérica, en el telediario esta mañana, nuevamente tifones, huracanes, terremotos, etc. En realidad, esta Agenda 2030, como dice la banda amarilla que ven ustedes abajo, es un plan de acción que tiene en su punto de mira y que persigue que mejoremos la situación de las personas, el bienestar de las personas, que miremos también el bienestar del planeta y que garanticemos cierta prosperidad, la cual indudablemente en muchos países del mundo va a ir unida al desarrollo, lo que no significa que este desarrollo no pueda ser y deba ser sostenible, ¿no? También tiene esta Agenda 2030 la intención de fortalecer la paz universal y el acceso a la justicia. Bueno, esta Agenda 2030 se ha ido desarrollando con lo que nosotros llamaríamos aquí en España, y el Gobierno de España sí lo ha hecho, con políticas palanca. Se aprobó el marco de Sendai para reaccionar frente a desastres naturales, se aprobó el nuevo marco de financiación a la cooperación internacional de Addis Abeba, se aprobó en la cumbre del clima, la COP21, los nuevos acuerdos internacionales en relación con los compromisos medioambientales, y se aprobó esta gran política palanca que es la nueva Agenda Urbana de Naciones Unidas. Política palanca que reconoce directamente, como reconoció el secretario de Naciones Unidas, que la batalla por la sostenibilidad se ganará o se perderán las ciudades. ¿Por qué? Pues porque, como dice Naciones Unidas, si vamos a la siguiente diapositiva, todos los grandes desafíos, los grandes retos que tiene la humanidad en estos momentos se están desarrollando dentro de las ciudades. Y vuelvo otra vez a los términos de esta conferencia,
queremos hablar de rehabilitación y de regeneración urbana, ¿verdad? Por los grandes retos que tiene la humanidad, si quitamos dos de los que menciona aquí Naciones Unidas, que están vinculados con la rápida urbanización, ¿no? Con la presión que se ejerce con esta rápida urbanización a todos los niveles, pero sobre todo sobre los suministros de agua dulce, sobre el incremento de aguas residuales, sobre la negatividad de determinados efectos en el entorno de vida y en la salud pública, o el primer gran elemento que tiene que ver con la rápida urbanización, y es que el fenómeno este es imparable, ¿no? En 2030 se prevé que sean 5.000 millones las personas que vivan en áreas urbanas de diferente tamaño, y las que más están creciendo son las áreas urbanas más grandes, ¿no? Las de mediano y gran tamaño, que en Asia, por ejemplo, no tienen nada que ver con el mediano y gran tamaño de las ciudades en España, por ejemplo. El 95% de la expansión urbana se va a dar en países en desarrollo y esto preocupa enormemente, como es lógico, a Naciones Unidas. Pero luego los datos que realmente están en el diagnóstico de la Agenda 2030 y de la Agenda Urbana de las Naciones Unidas es un diagnóstico de qué pasa dentro de la ciudad, ¿eh? Y qué pasa con esas tres grandes R's de las que se suele hablar: rehabilitación, regeneración y renovación urbana. Naciones Unidas cifra en 883 millones de personas que viven en barrios marginales. Según expertos no oficiales, este número es mucho mayor y podríamos estar hablando de unos 2.100, 2.200 millones de personas viviendo en slums, en barrios irregulares con ningún tipo de servicios o servicios que no acreditan la más mínima calidad, ¿no? Las ciudades ocupan el 3% del planeta en cuanto a superficie, pero consumen entre el 60 y el 80% de la energía total y son responsables del 75% de las emisiones de CO2 a la atmósfera. El 90% de los habitantes, en consecuencia, respira aire que no cumple con las normas de seguridad establecidas por la Organización Mundial de la Salud, lo que provoca un número de muertes cada año que es casi innombrable, ¿no? por lo temeroso y el miedo que producen estas cifras, ¿no? Y por último, pues el 75% de la población mundial está expuesta a riesgos naturales precisamente por los lugares que ha elegido para asentarse. Si pasas a la siguiente diapositiva, Ana, en consecuencia, los retos que tenemos son desde luego urbanos, pero los grandes retos urbanos se producen dentro de los entornos urbanos ya construidos, ¿no? Para la Agenda Urbana, para la Unión Europea, que es el otro gran paraguas en el que estamos, también existen indudables desafíos dentro de las ciudades que tienen que ver con aquellos elementos temáticos en los que hay que trabajar. Y se producen, como digo, dentro de los entornos urbanos. Estamos hablando nuevamente de calidad del aire, de cambio climático y de transición energética. Estamos hablando de movilidad urbana, que tiene mucho que ver con eso. Pero hablamos de temas sociales muy candentes, como son la inclusión de refugiados y migrantes. O hablamos, por supuesto, de la vivienda, ese acceso a la vivienda y esa garantía a una vivienda digna, adecuada y asequible económicamente. Estamos hablando de otros muchos temas, de seguridad en las ciudades, de protección de nuestra cultura y del patrimonio cultural, de la transición digital, ese necesario camino hacia la Smart Cities en todos los sentidos, esa ciudad inteligente que necesitamos. Pero hablamos también de empleo y capacitación en la economía local o de economía circular. Y, cómo no, de pobreza y regeneración urbana, de cómo trabajar en los barrios más vulnerables, allá donde se concentra la población que requiere de más ayuda por parte de los poderes públicos. Pasa la diapositiva, Ana. Gracias. Entonces, con este gran paraguas que es, por una parte, la Agenda 2030, la Agenda Urbana de Naciones Unidas, la Agenda Urbana para la Unión Europea, la Agenda Urbana Española, que se aprueba el 22 de febrero de 2019, lo que hace es aterrizar estos grandes objetivos relacionados con las áreas urbanas, amén de que también tiene en cuenta, por supuesto, las áreas rurales o el medio rural, pero por lo que se refiere a esta materia que estamos tratando de analizar hoy, que es cómo trabajar en la ciudad ya hecha, cómo regenerar la ciudad que ya tenemos,
pues la agenda urbana española aterriza estos grandes objetivos de las agendas urbanas internacionales y los convierte en los problemas que tenemos en España y en los objetivos que deberíamos conseguir, estableciendo también un listado de posibles acciones que se podrían poner en marcha, ¿no? Y dentro del decálogo de los objetivos de la agenda urbana, yo creo que estos 5 que hay aquí son los que mejor resaltan la importancia que tiene trabajar sobre la ciudad ya hecha, la importancia de la rehabilitación, de la regeneración y de la renovación urbana, ¿no? El objetivo número 2 habla de la necesidad de evitar la dispersión urbana, algo a lo que nos acostumbró pues numerosos ejemplos de planeamiento en la década del boom inmobiliario a lo largo y ancho de todo el país y que tenemos que ir reajustando para regenerar también esa dispersión urbana y poder integrarla en la ciudad que ya existe. Como decía, este objetivo número 2 nos habla de evitar la dispersión urbana y de revitalizar la ciudad existente, ¿no? Aquí, objetivos de segundo nivel, pero también fundamentales, es impulsar esta regeneración urbana, pero también mejorar la calidad y la sostenibilidad de los edificios. A esto es a lo que alude la rehabilitación edificatoria más stricto sensu, ¿no? El objetivo estratégico 3 nos habla de prevenir y reducir los impactos del cambio climático y mejorar la resiliencia. Y esto tiene que ver con el modelo territorial y urbano, pero también tiene que ver, y mucho, con la ciudad ya hecha. Dentro de la ciudad es donde hay que reducir las emisiones de gases de efecto invernadero y en gran medida donde tenemos que mejorar la resiliencia frente al cambio climático, ¿no? Tenemos un objetivo estratégico 4 que nos habla de hacer una gestión sostenible de los recursos y favorecer la economía circular. Aquí entra el reciclaje. Reciclaje que va desde el ciclo de los materiales que utilizamos para la construcción a ser más eficientes energéticamente y también ahorrar energía. Claro, dentro de ese ahorro de energía está el expreso cuidado con los recursos naturales escasos y no renovables, como podrían ser el agua o el suelo, ¿no? El objetivo número 6 nos habla de objetivos netamente sociales, fomentar la cohesión social y buscar la equidad. Y aunque tenemos que corregir los graves desequilibrios territoriales que tenemos en el país y que están despoblando en gran medida el medio rural y concentrando a la ciudad en los entornos urbanos, indudablemente el gran riesgo de pobreza y de exclusión social se produce en los llamados entornos urbanos desfavorecidos, en lo que nuestro observatorio denomina como los barrios vulnerables, que llegan casi a 1000 en nuestro país, con índices de vulnerabilidad muy intensos, ¿no? Y, como no, el objetivo estratégico 8 nos habla también de la ciudad existente, cuando nos dice que tenemos que garantizar el acceso a la vivienda, especialmente a los colectivos más vulnerables, y para eso nada mejor que exista un parque de vivienda adecuado a precio asequible. Pasamos a la siguiente diapositiva, para lo cual el elemento fundamental sería que los poderes públicos sean los que fomenten la construcción de esa vivienda, ¿no? Como me queda muy poco tiempo y yo sabía que el tiempo sería escaso, con independencia de todas las acciones que la Agenda Urbana propone para que sean adoptadas por todos los posibles actores, todos los posibles agentes, dentro de los cuales nosotros entendemos que un actor clave y fundamental es, por supuesto, la Administración Local Española. Es indudablemente el primer gran actor porque es el que está más cercano a la planificación, a la gestión y al desenvolvimiento de todo lo que ocurre en la ciudad. Pero en su parcela específica, la Administración General del Estado incluyó dentro de la agenda urbana su propio plan de acción, es decir, aquellas medidas a las que el Gobierno de España se comprometía fundamentalmente a través de mi ministerio, el Ministerio de Transportes, Movilidad y Agenda Urbana, pero no únicamente a través de este ministerio, pues para poner en marcha determinadas acciones que contribuirían a conseguir los objetivos pretendidos. Dentro de ellos, pues esos 5 que tienen que ver más con la regeneración y la rehabilitación a los que yo hice referencia en la diapositiva anterior. Muy bien, pues estamos en pleno proceso de implementación de esas acciones que el plan del Gobierno de España incluye en la agenda urbana. Tenemos medidas normativas, todas estas son las medidas que las agendas urbanas como paraguas internacionales nos piden, y es que pongamos en marcha medidas normativas de planificación o de estrategia, de financiación, de gobernanza y de difusión e intercambio del conocimiento, ¿no? Pues en los 5 grandes ejes tenemos en marcha medidas.
En cuanto a medidas normativas, estamos trabajando en lo que será la primera ley de vivienda del Estado para garantizar las condiciones básicas de uniformidad en el reconocimiento de los derechos a todos los españoles en su derecho de acceso a una vivienda digna y adecuada. Esa ley primera de vivienda de la democracia por parte del Estado está ahora mismo en proceso de elaboración. Y también, como saben, se ha iniciado ya la participación pública para llevar a buen puerto, poder elaborar este anteproyecto de una ley de arquitectura y de calidad del entorno construido. Estamos hablando de una ley de arquitectura a lo grande y no exclusivamente mirando hacia la edificación. En cuanto a medidas estratégicas, cumplimos con el plazo marcado por la Unión Europea para presentar la estrategia de rehabilitación a largo plazo en el sector de la edificación, rehabilitación energética, 2020, con un amplio paquete de medidas que tendrán que implementarse y ponerse en marcha, algunas con más y otras con menos dificultad, pero desde luego se han diagnosticado y están establecidas. Seguimos trabajando en nuestro plan de vivienda, que contiene un gran plan de regeneración urbana, y el Ministerio está trabajando también de manera muy activa en un plan de movilidad segura, sostenible y conectada. En cuanto a medidas de financiación, por supuesto, las más importantes, y además de los fondos FEDER para las estrategias de desarrollo urbano sostenible e integrado, que tendrán una reorientación clara en este nuevo periodo de programación de fondos y que estamos luchando porque estén alineadas con planes de acción de la agenda urbana, como parece razonable y lógico una vez que España se ha dotado de esta política nacional urbana tal y como se concibe tanto en la Unión Europea como en el sistema de Naciones Unidas. Pero también hemos tenido en este sentido la suerte, indudablemente vinculada a la fatalidad de la pandemia, pero la suerte de contar con importantes fondos para la reestructuración post-COVID, y uno de los ejes más relevantes de estos fondos para la reestructuración va a ser precisamente la rehabilitación y la renovación urbana sostenible, que va dentro de un eje denominado Programa de Rehabilitación para la recuperación económica y social en entornos residenciales, con una previsión de unos 1.550 millones de euros solo para ese programa, ¿no? Amén de otros con los que se complementan estas actuaciones, ¿no? Tenemos también medidas de gobernanza. Nuestro deseo era haber puesto en marcha antes de que finalizara este año el Foro Urbano España, de la mano de ONU Habitat y con su colaboración. No ha sido posible derivado de la pandemia, pero esperamos que se pueda desarrollar dentro del primer semestre como una gran plataforma de intercambio de experiencias y de gobernanza. Y tenemos también pendiente de poner en marcha el Foro Político de Alto Nivel con la FEM, que queremos que sea una especie de su conferencia sectorial con nosotros para tratar todos los temas de implementación de la agenda urbana. Por último, y con esto ya acabo, Ana, no me mires mal, tenemos en marcha medidas de difusión e intercambio de conocimientos. La última con la que tenemos una especial ilusión ha sido acercar a los niños la agenda urbana española con esta guía didáctica. Ahora queremos trabajar con esa red para acercarla a los colegios. Hemos también hecho una guía divulgativa de la agenda urbana sencillita para que se pueda entender bien en colaboración con la FEM, y la hemos enviado a través de la FEM a todos los ayuntamientos. En suma, un gran conjunto de actuaciones que nos permitan acercar y, como yo dije, aterrizar estos grandes compromisos globales en la escala local, en la escala que realmente tiene relevancia y eficacia para los ciudadanos en su quehacer cotidiano. Muchísimas gracias a todos. Muchas gràcies, Àngela. Realment, notícies prometedores en relació al finançament de la rehabilitació i la renovació urbana sostenible. Molt interessant copsar la importància de la rehabilitació i de la regeneració urbana, connectant-la amb els ODS, amb l'agenda urbana espanyola i amb les agendes globals. Bueno, a veure si al final podem acabar de parlar de tots aquests temes de l'articulació dels fons de recuperació i tenir una mica, que ens doni una miqueta més de detalls, l'Àngela. Mm-hmm. Tenim molta gent connectada. Perdoneu, que vaig a deixar de compartir la presentació. Mm-hmm.
Tenim molta gent connectada, ja estem a prop dels 190 persones connectades. Recordar-vos que ens feu arribar, sisplau, les vostres preguntes. Feu-nos-les arribar ja a mesura que us vagin, se us vagin acudint. Feu-nos-ho arribar a través d'aquest apartat que hi ha sota a la part de sota de la vostra pantalla que es diu preguntes i respostes o en anglès questions and answers. Què més? Recordar-vos que estem enregistrant la jornada i per tant tindreu les gravacions i les presentacions a la vostra disposició quan acabem. I a continuació voldria donar la paraula a Jordi Sanuí, que ens parlarà de la diagnosi i del foment de la rehabilitació del parc edificat d'ús residencial a Catalunya. Jordi Sanuí és el director de qualitat de l'edificació i rehabilitació de l'habitatge de l'Agència d'Habitatge de Catalunya de la Generalitat. Moltes gràcies, Jordi. Quan vulguis, pots prendre la paraula. Doncs moltes gràcies a vosaltres, agrair la Diputació i el president de l'àrea, el senyor Pere Pons, l'oportunitat de poder estar avui aquí amb vosaltres i agrair també a la resta de ponents i assistents, a l'Àngela de la Cruz, a l'Albert Cuchí, doncs poder compartir aquesta estona i aquestes opinions al respecte d'aquest nou gran repte que tenim per endavant. Intentaré fer la presentació de la forma més ràpida. És una presentació una mica densa, i avanço, però intentaré anar de pressa. La presentació està estructurada en tres grans blocs, que serien les polítiques de subvenció, un segon bloc que seria la realitat de la rehabilitació dels edificis a Catalunya actualment, i un tercer i últim bloc que seria el futur de la rehabilitació i els grans reptes que tenim per salvar en aquest sentit. Molt bé, en quant a les polítiques de subvencions, els plans vivenda, aquí dir que bueno, els plans vivenda actualment a Catalunya aproximadament venen a suposar una mitjana d'uns 24 milions d'euros de subvencions amb rehabilitació a través de l'Agència d'Habitatge o dels consorcis d'habitatge, el Consorci Metropolità i el Consorci de Barcelona Ciutat. La subvenció mitja, crec que és una dada important i a tenir referència, la subvenció mitja per habitatge són 1.564 euros aquests darrers anys, concretament del pla 2013-2017. Per tant, estem parlant de unes inversions relativament petites, jo diria que bastant petites. Destaca també el gran repte que suposa l'accessibilitat. Hem arribat, sense dades d'aquest any encara, però hem arribat a estabilitzar-nos a uns 7.000 habitatges a l'any amb tema d'accessibilitat. Jo crec que és el gran, aproximadament s'emporta dues terceres parts de les actuacions i de les subvencions. I també com a altre element, jo crec, molt a destacar, és l'eficiència energètica. L'eficiència energètica és el germà pobre de la rehabilitació, és això que ens costa tant. Estem pràcticament al voltant del 5-7% de les actuacions només en rehabilitació en matèria d'eficiència energètica. Bé, una mica les conclusions del pla 2018, de l'actual Plan Vivenda 2018-2021. Continuen sent l'accessibilitat la gran, diguéssim, xucladora d'aquests recursos. És el tema que més, la línia, diguéssim, de rehabilitació que més tira. Tot i que hi ha una lleugera millora, perquè el plan vivent actual jo crec que és molt més positiu que l'anterior, és molt més flexible, per exemple, en poder donar accés a reducció de demanda en funció de la zona climàtica, i per tant s'ha notat una lleugera millora en aquest sentit, o amb el tema de l'aixecament de l'antiguitat de l'edifici. Però si us fixeu amb el quadre que tenim a la part inferior a l'esquerra, el 57% dels recursos se'n van a sostenibilitat, el 39% en conservació i la sostenibilitat pràcticament només estem parlant d'un 4% de les actuacions o dels recursos que es destinen. Molt bé, ara unes petites dades, més que res per fer-nos una situació.
amb l'Àngel ens parlava de l'estratègia de rehabilitació energètica del sector de l'edificació, en algun moment s'ha parlat de 300.000 habitatges a l'any per tot Espanya a rehabilitar, el pla de recuperació també s'ha parlat de 500.000 habitatges en 3 anys, per tant de 166.000 habitatges a tot Espanya. Això ens situaria que a Catalunya, per proporció, ens tocarien una forquilla entre 40, segons agaféssim un paràmetre o un altre, entre 48.000 i 26.000 habitatges a l'any en tema d'eficiència energètica. El qual és una xifra que és gens despreciable. Però també el que cal tenir és la dimensió dels recursos que això genera. Un objectiu, estaríem parlant de l'ordre de 600 milions d'euros d'inversió l'any, amb l'altre objectiu, en el pla de recuperació, estaríem parlant de 300 milions d'euros a l'any d'inversió i, per tant, de uns recursos per subvenció, suposant que un cost mig de les subvencions del 30%, d'unes subvencions del 35% sobre el cost, d'una forquilla entre 200 milions d'euros a l'any i 100 milions d'euros a l'any amb subvencions, que és, com podeu veure, una quantitat gens especial. Perquè ens fem una idea de la quantitat de recursos que significa i de la inviabilitat amb els mecanismes que tenim actualment, doncs, per fer-nos la idea, les subvencions a Catalunya representarien 6 vegades, multiplicar per 6 vegades els recursos actuals. O, per exemple, si agaféssim tots els recursos actuals que rep Catalunya pel Pla Vivenda, que són aproximadament uns 52 milions d'euros l'any, per totes les polítiques d'habitatge, això vol dir subvencions, vol dir ajuts al lloguer, vol dir, evidentment, els ajuts a la rehabilitació, vol dir la promoció d'habitatge, vol dir que si agaféssim aquests recursos, els destinéssim només amb eficiència energètica, seria necessari, tot i amb això, multiplicar per 4 vegades aquests recursos. O si agaféssim el pressupost de l'agència i diguéssim que només fem eficiència energètica, també necessitaríem tots els recursos que té l'agència i multiplicar-los per 1, augmentar-los un 50% per poder assolir aquests objectius. Per tant, això ens dona una mica la dimensió econòmica d'assolir aquests objectius que ens fixem, que evidentment necessiten d'una capacitat de finançera i de recursos públics molt important. Evidentment, aquí entra el tema del pla de recuperació. L'Àngela de la Cruz ens parlava abans de 1.550 milions d'euros a l'any. Si fet un número així ràpid, això significaria, només per percentatge de població, 230 milions d'euros per Catalunya. Això una mica encaixaria amb aquests números que estava presentant abans. Aquí hi ha una mica un esquema de com es desenvoluparà tot aquests recursos i tots aquests fons, però que ja tindrem, suposo que l'Àngela després tindrem més ocasió de parlar-ne, però una mica entraríem en el segon bloc. El segon bloc és la realitat de la rehabilitació dels edificis. Per una banda, l'estudi del parc. A Catalunya tenim un parc de gairebé 4 milions d'habitatges, comptant el que seria habitatge de primera residència, més segona residència, més tot el parc, diguéssim, desocupat o edificis amb desús. Estem parlant gairebé d'un parc de 4 milions d'habitatges, d'antiguitat molt diversa, però, per tant, a davant tenim que aquests habitatges, el 75% d'aquests 4 milions estan en edificis plurifamiliars. I, per tant, estem davant d'un repte molt complex perquè la immensa majoria d'aquest 75% està en règim de comunitat de propietaris. Una dada també molt, molt rellevant i significativa és les inspeccions tècniques dels edificis. Aquí teniu una gràfica de les inspeccions tècniques dels edificis que s'han anat fent des de l'any 2011 cap aquí. Recordar que el 2010 teníem un decret, el 2015 vam aprovar un nou decret. En aquest moment, amb el nou decret, portem, després d'una campanya molt forta que vam fer a mitjans de l'any 2017, actualment portem aproximadament uns 62.000 edificis. Aquest any tenim una previsió, tot i el Covid, de 7.000 edificis que s'hauran d'allò. Per tant, estem parlant de l'ordre de
més de 600.000 habitatges que s'han inspeccionat en els darrers 5 anys. Quin és el resultat, així molt a pinzellada grossa, d'aquestes inspeccions? Bé, doncs el resultat és que tenim una mica més de la meitat dels edificis que o bé no presenten deficiències o presenten deficiències lleus, i gairebé la meitat dels edificis que presenten un paquet molt significatiu del 32% que presenten deficiències importants, que són aquests que estan marcats amb color groc, i després un 14% aproximadament que són edificis que presenten deficiències ja greus o molt greus, ja sigui amb mesures cautelars o sense mesures cautelars. Per tant, aquesta és la gran macrofoto de quin seria l'estat del parc d'aquests 600.000 habitatges aproximadament que s'han inspeccionat en aquests darrers 5 anys. Molt bé, entrem una mica en la política de les subvencions. Aquí hi ha una mica un resum del que hi ha la pinzellada d'abans. Els ajuts a l'accessibilitat s'emporten el 58% dels recursos, amb una inversió mitjana de 5.000 euros per habitatge. La conservació i l'estructura i instal·lacions s'emporten el 35% dels recursos, amb una mitjana de 2.600 euros per habitatge, i la sostenibilitat, com veu, pràcticament només un 7% i amb una inversió relativament alta, però aquí és on tenim el gran repte amb sostenibilitat, que el nivell d'actuacions és molt, molt baix. Bé, i entrem per últim d'aquesta realitat, la gran dificultat, el gran repte, que és el finançament per part de les comunitats de propietaris. No tenen els mecanismes de finançament adequats. Les polítiques de subvencions no donen facilitat per fer la rehabilitació. És una ajuda, però no és una solució definitiva perquè cobreixen només una part d'aquest cost. A més, aquest cost s'ha d'avançar, o sigui, la comunitat ha d'avançar al 100% del cost de l'obra, però la subvenció es cobra o es rep un cop s'ha fet l'obra. I, per tant, a més, les polítiques de subvencions, moltes hores, i aquesta és una queixa que hem d'entomar, doncs el que fan és frenar les convocatòries, el que fan és que fins que no surten el que fem és frenar l'activitat econòmica i l'activitat de rehabilitació. Molt bé, i entraríem, diguéssim, al tercer bloc, no? En què hi ha tres aspectes: les barreres culturals, les barreres econòmiques i el que nosaltres defensem com un nou model més sostenible del finançament i la rehabilitació. Molt bé, les dificultats subjectives en quant a la rehabilitació en sentit ampli és la por, diguéssim, dels tècnics moltes hores a adoptar les mesures de flexibilitat que tenim previstes en el decret d'habitabilitat o que hi ha previstes en el codi tècnic de l'edificació. La inseguretat jurídica que tenen els promotors a l'hora d'enfrontar la rehabilitació, la manca de seguretat jurídica, doncs el que fa és frenar moltes hores les intervencions de rehabilitació. I després tenim unes dificultats més de caràcter objectiu, que s'entén que són inherents a qualsevol procés de rehabilitació, que és la dificultat fins a quin punt està justificat o no una determinada mesura de flexibilitat en aplicació del codi tècnic o de la normativa de rehabilitació, la impossibilitat de taxar tots aquests supòsits. Per nosaltres, quan va ser un gran repte, quan vam intentar afrontar amb el nou decret d'habitabilitat la rehabilitació, la impossibilitat material d'intentar taxar, per tant, has de fer un marc, objectiu en el qual es pugui desenvolupar perquè i aplicar aquests criteris de flexibilitat. Després, tenim, jo crec, un problema cultural de la dificultat que tenim en aplicar aquestes mesures perquè no estem acostumats, estem massa acostumats a que ens diguin què hem de fer, allò de poder entrar en una gràfica o en una escala o aplicar una determinada fórmula que ens doni un resultat. I, per tant, això de que haguem de justificar una norma amb aplicació flexible, doncs és una cosa que per cultura ens costa. Jo crec que aquí tenim
un gran repte. I la dificultat que comporta això, doncs, d'aplicar aquests criteris de flexibilitat, doncs, d'un esforç de raonar i justificar per què ho fem. Per tant, com a conclusions d'aquestes barreres que jo li anomeno culturals, és argumentar la capacitat que cal argumentar bé aquestes justificacions, la necessitat de perdre la por aquesta cultura de les normes flexibles. Parlo ara com a tècnic, sovint tenim discussions en aquest sentit i sempre hi ha una certa por, doncs, a la possible responsabilitat. I, per tant, també hi ha un altre factor que tampoc, diguéssim, ajuda, que és la quantitat de normes municipals que hi ha i d'ordenances locals, que moltes vegades, doncs, entren en confrontació o en xoc, doncs, amb la normativa estatal o amb la normativa autonòmica. I, per tant, hi ha un problema de condominar, doncs, i d'adaptar aquestes normatives. El problema de les barreres econòmiques, el problema de les barreres econòmiques, pensem que el model de les subvencions, jo crec que ja és, cada vegada és més una opinió generalitzada, no ens resol el problema de la rehabilitació, el finançament del problema de la rehabilitació. I per molt alta que sigui la subvenció, doncs, no tiren endavant i determinades qüestions, com per exemple la rehabilitació energètica, que és una qüestió purament estratègica, doncs no avança, i les dades que us presentava abans jo crec que en són una gran mostra. I per tant aquí hi ha la gran incògnita, no?, de si serem capaços de resoldre això amb el pla de recuperació aquest 2021-2023, que hi haurà una aportació de fons molt, molt important. Però, de totes maneres, ja per acabar, no sé com vaig de temps, em sembla que tampoc vaig massa bé de temps, el que nosaltres en diem un nou model de finançament de la rehabilitació. En aquest sentit, aquest any hem començat, vam llançar una convocatòria el mes de juliol en plena pandèmia, no sense moltes dificultats, que és una línia de finançament a través de l'ICF, que amb la línia de finançament que hem fet amb fons de l'agència i de l'Incasol i de l'ICF, per finançar la rehabilitació. Bàsicament, els tres eixos bàsics, que són la seguretat i estabilitat dels edificis, la sostenibilitat i l'eix de l'accessibilitat, que aquest ja d'alguna manera ja hem vist abans que és l'únic que ens tira, doncs, diguéssim, amb molta força. Quina és la idea? La idea és, doncs, bé, facilitar un instrument a les comunitats de propietaris, que són, diguéssim, d'aquest 75% d'habitatges que tenim en edificis plurifamiliars, doncs segurament el 65 o el 70 estan en règim de comunitat, doncs facilitar una línia d'accés al crèdit a la comunitat sense que suposi unes càrregues doncs, inassumibles pels propietaris, doncs, amb avals, etcètera, etcètera. Per tant, aquesta línia el que pretén és donar un crèdit mínim de 30.000 euros a comunitat, és que és un límit que es va posar per no donar crèdits molt, diguéssim, molt petits, un límit de despesa per habitatge de 20.000 euros, per tant, es pot afrontar ja una rehabilitació, jo crec que molt, molt potent, un termini d'amortització que pogués anar fins a 15 anys, per tant, que no s'haguessin de tornar aquests diners amb préstecs a 5 anys o 6 anys o 7 anys i, per tant, que no sortissin quotes, doncs, molt elevades, un tipus d'interès que està subvencionat, però un tipus d'interès d'un 2%, per tant, és un interès que està molt per sota d'algunes línies de finançament que ofereixen algunes entitats financeres que estan al voltant del 5% i del 6% per comunitats de propietaris. S'exigeix, per contra, doncs, com un requisit indispensable, lògicament, perquè aquests crèdits s'han de tornar una morositat inferior al 5% en el darrer any i s'ha de poder acreditar. Es demana un fons de reserva que és d'unes determinades mensualitats, són 6 mensualitats, però que més o menys és equivalent a un 3-5% del préstec. O sigui, la comunitat ha de tenir sempre un fons de reserva per poder fer front amb aquestes quotes, diguéssim, mensuals.
les subvencions otorgades, en principi, hi havia el plantejament de que fossin reduïdes amb el 50% abans de que es concedís el préstec i evidentment, totes les subvencions han d'anar a amortitzar el préstec. Qualsevol subvenció rebuda, la clau, evidentment, és que pugui anar a amortitzar aquest préstec. Per tant, aquella subvenció del 20 o del 30 o del 40%, la que sigui, la que es rebi, doncs, evidentment, forçosament, la comunitat renunciarà amb el seu cobrament directe perquè s'anirà directament a amortitzar el préstec. I una limitació que és lògica és que aquest préstec va dirigit exclusivament a comunitats de propietaris. Per tant, no es podran acollir les persones físiques o les persones jurídiques. Per tant, les propietats verticals d'edificis que són d'una societat o són d'una persona física no podran acollir-se aquest sistema de préstecs. Bé, què es vol potenciar, no? Doncs amb aquesta línia, no? Doncs, evidentment, es volen lluitar contra el canvi climàtic, l'exclusió social, o sigui, el que es vol és potenciar doncs, que s'elevin el nivell d'aquestes intervencions. Es vol, la idea seria una mica fer el que jo l'indica el doble salt mortal, no? És passar d'aquests 3.000, 4.000, 5.000 euros d'inversió mitjana que tenim per habitatge a passar a inversions mitjanes per habitatge de 9.000, 10.000 euros i passar de 15.000 habitatges rehabilitats a l'any amb subvencions a Catalunya doncs a passar a 30.000. O sigui, és multiplicar per dos la quantitat de diners que s'inverteix per habitatge com a mitjana i doblar també la quantitat d'habitatges que es rehabilitin en un any. I, per tant, la idea és dotar a les comunitats de propietaris d'un fons o d'un mecanisme, que és el crèdit, que el que ve a fer és a complementar l'altra línia, que seria la línia tradicional de subvencions i que ara veurem molt potenciada amb aquests fons de regeneració que ens vindran de la Unió Europea i que esperem poder veure que puguin veure la llum i puguem implementar dintre del 2021. Dit que la línia aquesta d'ICF que vam llançar al juliol va sortir inicialment en 10 milions d'euros, ara l'hem ampliat amb 85 milions més, per tant estem parlant de 100 milions d'euros que en aquest moment ja estan, diguéssim, habilitats i que ja, evidentment, hi hauria la possibilitat d'ampliar amb més fons. Dir també per això que la nostra idea tampoc és fer de banc, el que volem és que aquest mecanisme sigui un mecanisme que s'imposi, que acabin les entitats financeres acabin posant al servei dels ciutadans, perquè aquest és el gran repte, que les comunitats de propietaris se'ns llancin a fer rehabilitació i se'ns llancin a fer rehabilitació de qualitat, que se'ns llancin a fer rehabilitació no només en matèria d'accessibilitat, sinó en matèria de conservació doncs, de forma molt més potent i, evidentment, en matèria d'eficiència energètica. I aquesta és una mica l'estratègia i el gran repte que tenim per endavant. Per tant, una mica com a conclusions finals, com el que deia, és finançar la rehabilitació amb crèdits tous. La subvenció creiem que ha de passar a ser un mecanisme més incentivador de determinades polítiques, com pot ser la sostenibilitat, i hem d'anar cap a un canvi de model no subsidiat. I, evidentment, això ho haurem de fer incloent amb els mecanismes corresponents per no deixar excloses aquestes persones amb risc d'exclusió social, aquests barris que abans ens parlava l'Àngela de la Cruz, que evidentment haurem de també pensar amb determinats mecanismes per atendre determinades persones o determinats barris. Aquesta seria una mica la línia general del nostre pensament en aquest moment. Moltes gràcies, Jordi. M'ha agradat la idea que has destacat, que també l'ha esmentat el nostre diputat, el senyor Pere Pons, de que cal, per impulsar la rehabilitació, la implicació de totes les administracions amb tots els seus nivells. I ara, per continuar,
continuarem amb la intervenció d'Albert Cuchí. Albert Cuchí ens plantejarà algunes qüestions sobre una estratègia de rehabilitació. Albert és professor titular del Departament de Construccions Arquitectòniques de la UPC, és el director de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, és membre fundador del Green Building Council Espanya, autor, com sabeu, de nombroses publicacions sobre arquitectura i sostenibilitat, ha assessorat, entre d'altres, el Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana del Govern d'Espanya en la definició de les estratègies sobre la rehabilitació energètica dels edificis i habitatges, que es va impulsar pel Ministeri, i és membre, bueno, com a membre del grup de treball de la rehabilitació, el GTR. Donem ja la paraula a l'Albert perquè ell pugui compartir la seva presentació. Si, Jordi, si pots, sí. Deixar de compartir la teva, sisplau. Sí, perdó. Crec que ara ja està, oi? Sí, perfecte. I ara ja deixem la paraula a l'Albert Cuchí. A veure si es posa en marxa. Albert, perfecte. Ara et veiem i et sentim. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la Diputació per convidar-me en aquestes jornades. Jo el que voldria fer són una sèrie de reflexions generals que puguin ser útils en el moment que imagino que és l'interès de generar programes locals de rehabilitació, no d'aquesta escala absolutament imprescindible, que és l'escala de baix, que és la que segurament ordenarà i seguirà el que són les actuacions sobre el terreny, que és l'important, no? I que hi ha moltíssimes experiències, però que evidentment hi ha molt camp per treballar. Les faré des del treball que hem fet amb GTR, amb el grup de treball de la rehabilitació, que des del 2010 anàvem donant la vara amb això, i seran una mica puntuals i espero que us ajudin a pensar temes que segurament us trobareu fent aquests programes locals. No? Bueno, la primera és una mica això, suposo que tots els que estem aquí ja sabem que la setmana passada, perquè això és absolutament recent, va haver un programa d'ajudes a autònoms, no? Que es va col·lapsar, donaven 2.000 euros d'ajuda als autònoms, van entrar... podien cobrir fins a 10.000 prestacions, no sé si hi havia 100.000 o quanta gent que podia fer-ho, es van bloquejar els servidors, no es va poder entrar, i va ser un caos en el qual no només s'ha criticat el fet que la web no estigués disposada a tenir la sobrecàrrega, sinó també de dir com minvats són els recursos respecte a les necessitats, diguéssim, i en certa mesura requerir de dir, escolta'm, si hi ha pocs diners, el que s'ha de fer és encara esbrinar més, passar els sedars per veure qui realment té capacitat per poder o necessitat d'accedir a aquestes prestacions per davant dels altres. No? Clar, jo quan sentia això deia, ostres tu, sort que no hi ha tanta demanda de diners per la rehabilitació, perquè el mecanisme habitual és aquest. O sigui, surten unes ajudes amb unes condicions del que s'ha de fer i unes condicions per accedir-hi, i que, per sort, pues no va tothom directament a demanar aquestes ajudes, perquè si no ens trobaríem el mateix problema. No, no només de la capacitat de gestionar-les, sinó les donem en quin sentit. Diguéssim, això d'obrir l'aixeta i fins que s'acabin els diners i a partir d'aquí hi ha gent que potser ha de fer coses i ja no té accés a aquests diners. O sigui, treballar d'alguna manera d'un sistema que està molt bé mentre sigui generar estímuls, però que arriba un moment, sobretot, si a partir d'això ens ho prenem seriosament i des de la Unió Europea, des del Govern de l'Estat, des del Govern de la Generalitat, volem entrar-hi seriosament, si aquesta manera d'operar a través d'estimular la demanda no hauríem de canviar-ho. I hauríem de canviar-ho, evidentment, com deia en Sanuí, tenint els recursos per fer-ho, però d'una manera més propositiva, més activa. No? Jo crec que el gran canvi que hauríem de fer ara és... deixar, per tant, de pensar en tant com repartir uns diners que ens venen donats, quants diners em dona el pla d'habitatge, quants diners em dona Europa, quants diners tenim això, per passar a ser, en aquest sentit, a tenir una visió estratègica. A veure, la pregunta és com volem tenir el parc d'habitatges? Ha anat aquí, he posat el 2050, però podeu posar-li el 2040, l'any que vulgueu, no? I en aquest cas, en el cas de programes locals, el mateix, a la llarga, com volem tenir el parc? No? A quines qualitats respecte a l'habitabilitat, respecte i dintre de l'habitabilitat, òbviament entra l'accessibilitat, quan respecte a la qualitat constructiva i quan respecte a l'eficiència energètica. Com volem tenir i com estem? I llavors, com poder passar
d'una banda a l'altra, quants recursos, a quin ritme, etc. No? Jo crec que el canvi ha de ser aquest d'estimular una renovació que, a més, després té problema de fins on ha d'arribar amb això. I això és important, perquè vol dir que hauríem de tenir una idea de com volem que estigui el parc. I quan diu el parc, diu cada habitatge, cada edifici. Coses que segurament des del Ministeri de Madrid és difícil de veure, poden dir-se algunes condicions des de la Generalitat també, però que segurament des del local és molt més fàcil de determinar. No? I aquestes condicions haurien d'estar tenir el punt normatiu. No? Ja hi ha sentències del Tribunal Suprem que parla que l'eficiència energètica en realitat és conservació, no és millora, i que per tant haurien d'entrar-se i són exigibles. No? El que hauria de tenir és com ha d'estar cada edifici del parc. I de fet, això és una cosa, a més, que ho passaria ben clarament, això hauria d'estar al Codi Tècnic. Per què el Codi Tècnic de l'edificació només parla dels edificis nous o les grans rehabilitacions? Perquè en realitat el Codi Tècnic de l'edificació, com la LOE, és la Llei d'Ordenació de l'Edificació, no del sector de la construcció de nous edificis. I hauria de ser de la, també del parc existent, per tant, de l'edificació. Aquest canvi d'estímul realment a tenir una visió estratègica d'on volem arribar. Després, quines prioritats? Això és molt important. No? Què prioritzem a l'hora d'intervenir sobre el parc? Bueno, hi ha una manera que és com ens diu Europa, per exemple, com l'ERSE, l'estratègia a largo plazo, que financia, que diu, no, no, aquí el que has de buscar és el màxim rendiment econòmic. O sigui, com l'euro invertit en eficiència energètica t'estalviarà més euros i, per tant, com aniria entrant als edificis del parc? Doncs en funció primer aquells en els que la inversió energètica produís un retorn econòmic més ràpid i, per tant, els més eficients, i així aniríem cobrant. Bueno, això és una manera de fer-ho. Una altra és dir, no, invertirem primer en aquells que ens faciliten un estalvi energètic més gran, però també un estalvi d'emissions i, en definitiva, introduir l'eficiència ambiental per euro invertit com un de les prioritats. O bé, una tercera, que és, no, que és l'ús social, o sigui, intervenir allà on realment aquesta inversió el que fa és millora més la qualitat de vida, o sigui, treu del risc de, ja no de pobresa energètica, sinó de la millora de la qualitat interior. Bé, no són convergents aquests objectius, no són els mateixos. Si agafes i poses tot el parc ordenat en funció de l'eficiència per aconseguir l'eficiència econòmica, ambiental o social, no et sortiran el mateix ordre. Per tant, aquestes estratègies han de combinar aquests tres objectius, cadascun d'ells molt important, ha de coordinar-los i ha de tenir en compte com ha d'anar actuant en cada cas. I aquest és molt interessant, no sé si veu, suposo que tots us sonen aquesta col·lecció de quadros de l'Andy Warhol dels anys 60, de la sopa dels pots de sopa Campbell, que podem anar a veure al MoMA de Nova York, no? Amb el qual doncs, anava pintant, anava fent quadret de cada tipus de gust de sabor de la sopa Campbell, no? Va fer 32, però bueno, imagino que la sopa Campbell va anar traient els gustos, doncs Andy Warhol devia pintar una altra vegada un altre quadre amb el nou gust que sortia al mercat, no? Que aquesta és l'altra pregunta. Quan fem una intervenció d'aquest tipus, i sobretot ara parlo més de l'energètica, fins on cal arribar? A on ens pararem? Ara ens donen els diners perquè, va, saltis una lletra o saltis dues lletres, i d'aquí 10 anys, què? Llavors em diré que ha de saltar tres lletres. Fins on haig d'arribar? No? Quin és aquest tema, perquè pensem una cosa, una rehabilitació, si pensem, per exemple, a l'horitzó 2050, quantes vegades s'intervindrà en el mateix edifici? Una. Potser dos, però no més. No? Fins on ha d'arribar aquesta rehabilitació? Bueno, el natural seria que aquesta rehabilitació, aquesta intervenció arribés al màxim. I quin és, en aquest sentit, el màxim? Bueno, nosaltres proposàvem dos. Un és l'òptim tècnic, o sigui, una qüestió seria econòmic, de dir, no, aquell que doni la màxima rentabilitat en la inversió, però una altra seria dir, escolta, anem a tope. I hi ha un tope que és l'òptim tècnic, o sigui, arriba un moment que jo li col·loco l'aïllament al mur i si li afegeixo un centímetre més d'aïllament, el que estic millorant és res, la xocolata del lloro. Això és el que li diem l'òptim tècnic. Sabem que en l'estratègia nacional l'Institut Eduardo Torroja ha treballat amb la Direcció General per treballar sobre aquest òptim tècnic, no? Perquè d'alguna manera el que es demanen aquí siguin les solucions, els menús d'intervenció que es fan sobre els edificis s'acostin a aquest òptim tècnic. La pena és que no ho han publicat, no podem discutir-ho. Han tret uns datos i sí, estan més o menys mirats, però no ho sabeu. Però aquest seria una bona relació que varia en funció de l'existent, la seva tipologia i del tipus d'operacions que se li puguin fer. No?
O un altre, molt important, parlem de pobresa energètica, no? Parlem de que pobresa energètica és, ja ho sabeu, aquell que ha de gastar una quantitat excessiva de la seva renda per mantenir l'edifici en condicions d'habitabilitat, no? I si no ho pot pagar, quin és el problema? Bueno, que pot no arribar a les condicions mínimes d'habitabilitat, en aquest sentit tèrmiques, i que acabi tenint danys, malalties ocasionades i fins i tot morir-se per estar en unes condicions tèrmiques inadmissibles. No? La pregunta fem-la del revés. No? És habitable una casa que en funció del meu nivell de renda em pot fer mal? Aquest seria un altre límit, no? Que a casa meva no em faci mal. No? O sigui, arribar a assolir un nivell d'eficiència energètica que en cap cas l'habitant pugui patir conseqüència respecte a això. Això sabem perquè hem estat pressionant el senyor Codi Tècnic, el Lluís Vega, que és el que treballa aquests temes amb el Codi Tècnic. Sé que ja en l'última i segurament en les properes edicions del Codi Tècnic va cap aquí, però són límits. El que ens interessa és saber fins on hem d'arribar i, per tant, fins on en aquesta programació, en aquest planejament, en les intervencions, fins quin punt ho hem d'assolir. I això és interessant marcar-los definitivament perquè intervindrem una vegada, possiblement. De nou, en aquest cas, el CTE, el Codi Tècnic, passa a ser un element decisiu. No de si fem una gran rehabilitació fins on arribem, sinó fins on hauran d'arribar les rehabilitacions. Una altra pregunta, aquesta foto és de Santiago de Compostela. Ja veieu, no?, aquelles parets de pedra, tot, aquells edificis fantàstics, i també aquelles galeries. Són unes galeries que són un recurs bioclimàtic importantíssim per aconseguir el confort tèrmic. No? I aquesta és l'altra pregunta. Només aïllar? Només hem d'aïllar, que és l'estratègia, per exemple, que marca el Codi Tècnic, que és l'estratègia que fomenta clarament i que és la que està contemplada. Anem a posar-li gruixos d'aïllament a la coberta, gruixos d'aïllament a les parets, etc. Clar, això està bé quan un està treballant a una gran escala i diu, escolta, vull un element d'uniformització, doncs clar, al final, l'estratègia d'aïllar és com una estratègia universal. A Burgos li has de col·locar més gruix, i a Barcelona menys gruix, i més gruix a Lleida i menys gruix a Lloret. No? En aquest sentit, però a tot li col·loquem, entre cometes, un abric. Això sí que en alguns llocs el puguem treure a l'estiu, perquè si no ens tornarem a dintre. Quan en realitat existeix, però clar, llavors s'ha de baixar al gra petit l'estratègia bioclimàtica. L'estratègia bioclimàtica, clar, depèn de cada lloc, depèn de cada les possibilitats que ofereix el clima, que ofereix l'edificació, la posició d'aquesta edificació, i per tant és una tecnologia, entre cometes, que només es pot utilitzar en lo local. Seria la pròpia dels programes locals de rehabilitació. No? El bioclimatisme és l'estratègia que ens baixa a terra. I no només ens baixa a terra des d'aquest punt de vista de poder aprofitar les ocasions, sinó també quins recursos mobilitza. Clar, darrere de l'aïllament es mobilitzen els grans fabricants de materials, les grans constructores, que evidentment tenen un rol molt important a jugar amb tot això, però que també cal mobilitzar els recursos locals de coneixements, de fabricació de materials i també de posta en obra. No? Per tant, el bioclimatisme dona pas, diguéssim, dona entrada a visions locals que solucionen perfectament el problema. De fet, amb l'àrea metropolitana, ara que s'estan assajant models, estan mirant les galeries i el seu funcionament, i en aquest sentit permet baixar l'escala de nou al territori, cosa que és una cosa absolutament important. No? La necessitat aquesta de les, diguem, de les quatre, l'europea, l'estatal, l'autonòmica i la local, sobretot. No? Cada una entenent quines coses està passant, quins són els seus interessos i com transmetre'ls a escales cap a baix perquè al final cada projecte d'intervenció realment ho reculli. No? Per tant, introduir aquestes qüestions. I, de nou, el Codi Tècnic, i amb això també li estem donant canya a Lluís Vega perquè introdueixin, puguin ser competitives, que ara no ho són, puguin ser competitives les solucions bioclimàtiques dintre del Codi Tècnic, significarà baixar-les a nivell del territori. No? Va venir a l'escola a parlar d'aquests temes, crec que va ser el 19 de febrer, bueno, abans del confinament, diguéssim, i quan va marxar per agrair-li, li vaig regalar formatges francesos explicant-li que a França pel formatge hi ha tres normatives. Una pel formatge industrial, per la qualitat del formatge industrial, normativa absolutament industrial, que sac, treu mostres i analitza, etc. Una altra pels que eren purament de cooperatives locals,
tenien les seves normatives i un cert volum, i per tant, però ja eren diferents de les industrials, i per últim el formatge fermier, que és el formatge que es fa a cada granja, i on, no, evidentment, les normes de qualitat que s'han de seguir no són les mateixes que l'industrial, perquè no pot ser, no seria competitiu. I tenen una normativa de qualitat i de garantia pels formatges fermier. Ens falta això, diguéssim, necessitem que aquest reconeixement de les tres escales també amb la normativa amb la qual hem de treballar. Bé, el tema important, no? I també ha sortit en aquí una mica de qui ho paga, no? Això, encara que porti la bandera del Barça en allà posada, no és. Barcelona és cap ocasió, en realitat és Panamà, la Vieja, no? El centre històric de Panamà, on veiem algunes de les coses que també... O sigui, l'edificació en estat decrèpit, habitat per gent amb baixes rendes que no pot subvencionar, diguéssim, no pot pagar, no pot fer-se càrrec del manteniment i de mantenir les condicions d'habitabilitat de la llar. Òbviament, en aquest cas, la subvenció és necessària, com també és necessari, les intervencions a una escala adequada per solucionar aquests problemes d'una manera radical. Per sort, aquí, tots els temes de les arros, la llei de barris que agafen l'escala adequada i permeten una unitat d'intervenció perllongada al llarg del temps i que actua sobre, essencialment sobre barris vulnerables o sobre edificació vulnerable, evidentment ha de tenir una part de subvenció perquè afecta un problema social. Clar, a partir d'aquí jo estic molt d'acord amb el Sanuí que la cultura de la subvenció al final fa que, bueno, com a funcionar com un estímul, si no em dones diners no intervinc. Bueno, hi ha un segment, evidentment, que necessita aquestes ajudes i altres que el que necessiten probablement, sí, com també s'ha dit, accés al crèdit a unes condicions raonables, per tant, mobilització de recursos, la instauració, llavors, el millor de fons revolver en el qual es fan préstecs i es retornen al llarg del temps, diguéssim, tot és costosíssim si pensem que ho hem de pagar i ho hem de pagar a nivell de subvencions del 30%. Llavors, clar, no podem fer... En Jordi ha fet aquest llistat de dir, escolta'm, aquí necessitaríem tots aquests diners, no? Hem de pensar, com ell mateix proposa, una altra forma d'intervenció, una altra forma que permeti subsanar aquell que ho necessita, subvenir, finançar, que no vol dir pagar, sinó fer el finançament per aquell altre que ho ha de fer i que, per tant, a partir d'aquí es pugui muntar. Hi ha una figura que va sortir esmentada en l'última directiva i, per tant, sortirà ja d'una forma obligatòria en la següent directiva d'eficiència energètica en edificis de la Unió Europea, que és el passaport energètic de l'edifici. Què és? Un document que, una mica com perllongant el llibre de l'edifici, la seva funció seria preveure a llarg termini les intervencions que s'han de fer en aquell edifici per poder-les finançar. Per tant, una descripció en el temps de les inversions, una preparació d'aquestes inversions. Si, per exemple, sabéssim el 2050 a casa meva, en l'edifici en el que visc, com ha d'estar aquell edifici el 2050, podríem fer a partir d'aquí, bueno, quines obres hem de fer, quin tipus d'actuacions hem de fer per arribar en aquesta situació. Si això ho podem fer, si això ho sabem, podem marcar tot aquest camí, ordenar-lo bé en el temps i a partir d'aquí també que des del govern se'ls puguin fer, mira, ara li interessa a l'Estat o li interessa al govern de la Generalitat o li interessa al municipi fer un punt en determinat aspecte, finestres, aïllaments exteriors, el que sigui, poder fer una intervenció i, per tant, modular també sobre aquesta planificació. Això, però, a més, té un element, una qüestió molt més important que veurem ara. Per fer tot això, d'on traiem la informació? Un dels problemes que a mi em posa en negre com a tècnic, hem col·laborat amb tota aquesta gent, amb el Ministeri, etc., és la manca d'informació que tenim sobre el parc. Ara en Sanoi s'explicava la CITE, ha dit 600.000 CITE de 4 milions d'habitatges, era això. Necessitem, en realitat, molta informació i molt actualitzada. Recordo que amb el Ministeri treballàvem sobre el CENS, i el CENS del 2011, i encara el del 2021, suposo que l'estaran fent ara, bueno, que l'estaran preparant ara, no? Però no el tindrem fins al 2022. No? O sigui, amb quina informació treballem? Tenim molt poca informació sobre el nostre parc a nivell global. A nivell local això es pot millorar, però quants recursos es destinen realment al coneixement d'aquest parc i a organitzar tota aquesta informació? No? I sobretot una de les coses que més ràbia em fan és quan aquesta informació existeix però no és accessible. Com per exemple, com veieu aquí a la diapositiva, els consums energètics dels habitatges. Els consums energètics dels habitatges, ni el Jordi Sanuí
ni l'Àngela de la Cruz de l'administració, ni jo com a universitari, hi tenim accés. Per què? Perquè és informació reservada, com també informació sobre les rentes de les llars, per exemple, per saber el problema de la pobresa energètica. I, en canvi, qualsevol distribuïdora d'energia té l'accés al consum energètic de qualsevol llar d'Espanya dels últims 3 anys, mes a mes o de 2 mesos en 2 mesos, o continua si té un comptador, que ara ja els tenen tots, dels nous. No? Com deia, la guineu té la clau de la gallina, el més perillós, que és el que mira pels seus interessos directament, que evidentment no som els universitaris, ni és l'administració pública, que en definitiva la votem de tant en tant cada 4 anys, podem tenir accés a aquesta informació. No? Necessitem, òbviament, això. I això també, el passaport energètic, és un element on aquesta informació pot estar disponible. I no només això, sinó una cosa més important i que reclamava també aquest canvi de cultura que reclamava el Sunui, i amb això acabo. La participació de la gent. El passaport energètic de l'edifici ha de ser un element que neixi, diguéssim, que es posi des de les comunitats que participin en tot aquest desenvolupament, en aquesta gestió de la informació i en aquest conèixer no només on vol l'Estat, on vol la Generalitat, on vol l'Ajuntament que estigui al meu edifici, sinó també on volem que estiguem els que hi vivim a dintre. Bueno, moltes gràcies, espero que els hagi sigut d'interès i si no, doncs ara preguntin el que vulgui. Gràcies. Moltes gràcies, Albert. Pots deixar de compartir, si vols, la presentació. Gràcies, perfecte. Molt interessant la teva presentació. Han començat a sortir multitud de preguntes i de dubtes que ara, amb l'estona que queda, us ho transmetré. Em quedo amb la frase que m'ha encantat, de que la guineu té la clau del galliner. Importantíssim el tema de les dades, del que has parlat i de qui té accés a les dades i si les administracions les podem fer servir. I, evidentment, és un tema fonamental pel disseny de les polítiques públiques. També m'han agradat molt altres temes que ens has plantejat. Ja era la teva presentació, ja parlava de les qüestions, no?, que ens volies encetar, com el tema de les diferents escales. Crec que també és un tema clau, encertar l'escala de les polítiques de rehabilitació. I finalment també ens has encetat un altre tema que ara debatrem, estem en un espai idoni per parlar d'aquest tema, que és els instruments de la diagnosi. Ens has parlat del passaport de l'edifici, tenim altres instruments, les ITES i tal, també si tenim temps en debatrem. Bé, ens han arribat moltíssimes preguntes, encetem ara el torn per donar resposta a aquestes preguntes. Hi ha una pregunta que es repeteix, lògicament, i té a veure amb els fons de recuperació i de com es vehicularan tots aquests fons. Hi ha una pregunta que plantejo a les persones que pertanyem a les administracions i que també a tu, Albert, que vens de l'esfera de la universitat i també vinculat a l'àmbit públic. Com podem fer, com podem ajudar els municipis a aterrar totes aquestes estratègies de finançament i que realment es puguin canalitzar i tirar endavant? I enceto, aquesta és una pregunta, enceto una segona. Com fem que tots aquests fons i aquests ajuts arribin als municipis petits? Val? Si voleu, activeu-vos el micro i les càmeres perquè els participants us puguin veure. I comencem, us vaig donant la paraula, comencem si de cas amb l'Àngela. Àngela, te repito un poco la pregunta que he enunciado. No, ¿Has entendido bien? Sí, la he entendido bien y el problema es que me queda un minuto lamentándolo mucho para desconectarme porque me han convocado a una reunión a las 11:30 y voy a tener que marcharme. Entonces, me agrada que esta primera pregunta, que la había visto en el listado de preguntas, aparezca porque puedo contestar y me tendré que desconectar prácticamente de inmediato, ¿vale? Los fondos se transmitirán a las comunidades autónomas exactamente con la misma fórmula que está establecida, entiendo, con independencia de que esto no es competencia de mi dirección general, pero con la fórmula que ya está establecida pues para el plan de vivienda convencional, ¿no? Es decir, la fórmula es la convocatoria de conferencia sectorial
y el establecimiento de una serie de elementos que son los que configuran el reparto de los fondos y la conferencia sectorial con las comunidades autónomas. Es lo que se denomina la territorialización de los fondos estatales para que sean las comunidades autónomas las que los gestionen, con independencia de que haya una serie de programas que estén predefinidos y que, aunque se puedan ajustar por parte de las comunidades, pues bueno, estos programas están definidos. En este caso, nos encontramos además con un condicionante más, que es que estos fondos vienen de la Unión Europea con unos destinos y unos fines muy concretos, ¿no? Por supuesto, la ficha preparada ya por parte del Estado y en concreto por parte de nuestro Ministerio se ajusta a las condiciones establecidas por la Comisión Europea. No podría ser de otro modo, porque si no, no tendríamos acceso a los fondos. Pero con esos condicionantes que indudablemente hay que tener en cuenta y que encajan con esa actuación del el Renovation Wave, ¿no? Pues bueno, se trata de definir los programas concretos y de territorializar los fondos. Habrá, de todas maneras, fondos directamente para los ayuntamientos. Está todavía por diseñar, pero bueno, existe un programa en concreto para la rehabilitación sostenible y digital de edificios públicos, que serán tanto edificios de la Administración del Estado como edificios de las administraciones locales. Y luego, bueno, habrá también programas para la rehabilitación arquitectónica y luego fondos específicos para vivienda social, ¿no? Entonces, bueno, ahora mismo la ficha está hecha, todo esto se ha enviado a Europa y Europa tiene que aprobar esta programación, digamos, o este diseño de los programas que ha hecho el gobierno español y en función de lo que diga la Comisión Europea, pues efectivamente se pondrán en marcha. Entonces, con comunidades autónomas no plantea mayor problema porque es una fórmula que venimos poniendo en marcha desde el Ministerio desde hace muchos años. Y bueno, con los ayuntamientos, pues también la apertura de lo que fue la SEDUSIS, la apertura de una forma de hacer llegar fondos a través de los fondos FEDER a los ayuntamientos a través de las estrategias de desarrollo sostenible e integrado, desarrollo urbano sostenible e integrado, también nos puede dar en principio una pista de cómo podrían ser el acceso a esos fondos, ¿no? No solo no es que no tengan mucha más información, es que definitivamente, de verdad, lo lamento infinito, pero me convocaron y es que me tengo que desconectar, Ana. Lo siento y ha sido un placer. Muchísimas gracias por invitarme y desde aquí saludo, por supuesto, a los panelistas, a mis compañeros de panel aquí y a todos vosotros y, por supuesto, a los asistentes. Ángela, gracias por compartir este tiempo con nosotros. Nos has dejado con las ganas, ya te lo digo, especialmente a mí, de preguntarte muchas cosas, pero ya tendremos ocasión. Efectivamente. Gracias. Y no tengo inconveniente, Ana, si puedo mandar algún esquema o algo y os lo puedo mandar tan pronto como esté definido, yo os lo mando de verdad sin ningún compromiso, porque no quiero que parezca, es terrible, porque me han convocado a las 11 y no quiero que parezca que justo en el turno de preguntas es cuando me quiero escuchar, de verdad, pero es que lo he intentado cambiar, pero no ha sido posible. Vamos hablando. Gracias y que sepas que es un tema que ya te puedes imaginar, suscita mucho interés. Muchísimas gracias. También por nuestra parte, ¿eh? Suscita interés para todos. Muy bien, gracias. Un abrazo. A todos. Adiós. Hasta pronto. Igualmente. Gracias. Adiós, Ángela. Adiós. Molt bé, continuem. L'Àngela ens ha deixat així una mica... Volem saber com s'articularan aquests fons i tal. Com que no tenim a l'Àngela, Jordi, t'ho preguntem a tu. Ens pots fer... Quines notícies? Ja ens has avançat moltes coses amb la teva presentació. El tema aquest que plantejaven, com podem fer, no?, des de les administracions per ajudar que tots aquests... que puguin aterrar aquestes estratègies de rehabilitació i que els diners arribin i que es puguin posar les estratègies en marxa. I després, una pregunta que es va repetint, molt important, què poden fer els ajuntaments petits? Perquè ens diuen els participants, sembla que moltes vegades els ajuts a la rehabilitació han estat
com molt dissenyats pensant en els edificis plurifamiliars de l'àmbit metropolità i tenim aquí regidors de municipis petits, arquitectes municipals de municipis petits i ens parlen d'elevats costos de repercussió per lo que són els habitatges. Què els hi podem dir a aquestes persones que ens estan escoltant i que ens fan aquestes preguntes? Bé, d'entrada, jo també tinc moltes preguntes a fer i moltes preguntes que m'hauria agradat fer-li també a l'Àngela. A veure, en aquest moment, tot, diguéssim, encara està força, el dels fons estructurals aquests està força verd. Anem coneixent notícies pels diaris, hi ha notícies canviants. Segurament, fins ben entrat el 2021, no tindrem una concreció. Avui l'Àngela ens ha avançat això dels 1.550 milions, que jo que tampoc he entès massa bé si eren anuals o eren pels aquests tres primers anys. Val? Si fossin anuals, això encaixaria bastant bé amb les previsions que teníem nosaltres, d'uns 200 milions d'euros anuals, eh? I bé, aquesta és la gran pregunta. Nosaltres sí que estem treballant amb una estratègia, que haurem, jo, si em permetreu, no puc avançar, si més no, per una qüestió de prudència. El que sí, perquè no sabem encara com funcionaran exactament aquests mecanismes ni quina quantitat de recursos hi haurà, el que sí que puc avançar és que aquesta estratègia té diverses línies, bueno, té dos grans eixos, per entendre'ns, un eix que seria la promoció de l'habitatge i un altre eix que seria la rehabilitació, i l'eix de la rehabilitació té cinc grans línies, no? O programes, per dir-ho així. Un d'ells és precisament, o dos d'ells és precisament per nuclis, un per nuclis rurals i un altre específicament per nuclis antics, per exemple, i ara no posaré noms, però capitals de comarca que tenen nuclis antics doncs amb processos de degradació i que entenem que hi ha d'haver uns programes específics. L'altre seria, el tercer eix, per entendre'n, seria el gran públic, la rehabilitació en general, i després dos eixos més o dos programes més i a més específics amb temes de barris amb una especial atenció. Però, per tant, també dependrà molt de la quantitat de diners que vinguin i, per un costat, i de l'altre, diguéssim, i dels mecanismes que s'adoptin. Abans he fet una referència a les diferències entre el Plan Vivent de 2013-2017 i el 2018-2021, i, per tant, doncs bé, a vegades doncs, aquells mecanismes doncs posen certes limitacions. Però vaja, jo el que sí que m'agradaria deixar clar és que estem treballant amb uns escenaris que per les xifres que ha donat ara l'Àngela, doncs si fossin aquests 1.550 milions d'euros anuals, doncs per població ens tocarien aproximadament uns 230 milions d'euros anuals i això encaixaria força amb les nostres previsions. Però jo crec que el gran repte el tindrem aquí, diguéssim, en fer allò que parlava, no? El doble salt, no? El salt qualitatiu i el salt quantitatiu, el passar de rehabilitar 15.000 habitatges a passar de rehabilitar-ne 30.000 o 40.000 a l'any i el salt aquest seria el quantitatiu, el salt qualitatiu, que és a passar de fer rehabilitacions petites, de rehabilitacions de conservació, a fer actuacions de rehabilitació molt més profundes, que no només siguin en matèria d'accessibilitat, sinó especialment en matèria d'eficiència energètica, en matèria d'accessibilitat, una mica també amb la línia del que plantejava abans l'Albert Cuchí. I per això cal els mecanismes de finançament i cal també una nova cultura del ciutadà, de les comunitats de propietaris, en què hem de pensar no només en fer-ho en curs, sinó hem de pensar en fer-ho llarg, o sigui, hem de fer una inversió per anar recuperant aquesta inversió amb l'estalvi que ens perjudicarà, per exemple, l'eficiència energètica. I això cal un canvi cultural. Penseu que, amb números molt rodons, el cost del crèdit ve a ser a 15 anys de 60 euros mensuals per un crèdit de 10.000 euros per habitatge. Per tant, estem parlant de xifres
assumibles. Si ja anem amb una rehabilitació molt més profunda, que ens atencem en mitjanes més properes als 20.000 euros que als 10.000 per habitatge, doncs estaríem parlant de 120 euros per habitatge. Però, clar, per això fa falta que les comunitats de propietaris es llancin això, i actualment estem en un moment molt complicat i molt difícil, i cal un canvi cultural que l'hem de treballar entre tots. Les administracions han de fer el nostre, evidentment, el gra de sorra, i especialment dotar dels mecanismes necessaris, però, evidentment, els professionals també hauran de fer un esforç en aquest sentit, i la ciutadania en general també, perquè si no logrem. Jo crec que correm un risc de tenir molts fons i no poder-los utilitzar. Ara donarem la paraula a l'Albert, que em sembla que vol dir alguna cosa, però només et pregunto una cosa, perquè ja saps que el públic mostrava molt d'interès pel tema de com podríem ara ajudar els municipis petits, els municipis rurals. Has parlat que un dels eixos de rehabilitació són els nuclis rurals. Ens pots fer alguna primícia més en aquest sentit? No vull fer res, perquè crec que ja he avançat més del que és prudent avançar. Ja dic, en aquest moment està tot molt verd. En qualsevol cas, tampoc sabem exactament quan vindran aquests fons i com vindran i quines quantitats de diners vindran, i per tant, en funció d'això, doncs s'hauran d'establir les estratègies. Però el nostre pensament sí que hi ha, diguéssim, diversos eixos d'actuació o diversos programes específics, perquè no podem tractar tot per un igual. Els petits nuclis rurals que es van abandonant i que hi ha cases que van caient. Abans he tingut ocasió de contestar una pregunta de un oient, doncs, que deia, bueno, que és una pena, doncs, que acabin caient les teulades i els ajuntaments hagin de fer expedients de runa d'aquest edifici. Més val que aquests diners els invertim, doncs, en subvencionar la rehabilitació d'aquella coberta i evitar que aquell edifici ens caigui, encara que estigui en dosos. Opinió que comparteixo totalment. I per aquí hem de ser capaços d'encetar, doncs, unes línies, doncs, de subvenció i també de facilitar el finançament que possibilitin això. Perdona, Jordi, que t'apreti, però avui és la feina que m'han fet fer de... Jo ho comprenc, però també suposo que entendreu. Sí, exacte, sí. Crec que ens entenem. Li deixo la paraula a l'Albert. Albert, mira, en relació a la pregunta que havia llançat, pel teu coneixement que també tens de l'àmbit, la teva participació a l'ARS, al grup tècnic de rehabilitació, i també ens vas acompanyar a la jornada dels municipis petits, com penses que podríem ajudar des de les administracions els municipis a aterrar aquestes polítiques de rehabilitació, les estratègies de finançament, i en concret, com haurien de ser aquestes polítiques per ajudar a tirar endavant, a que es puguin desenvolupar amb els municipis petits, també. Amb els grans i amb els petits, no només em vull centrar en els petits. Bé, jo crec que en el cas dels petits i també d'algú que ja no és tan petit, segurament és mirar-ho al revés, que si sempre estem mirant top-down, diguéssim, de la baixa, en el sentit de l'Àngela de la Cruz es baralla amb els d'Europa, el Jordi es baralla amb l'Àngela, i així anem baixant, diguéssim, però en canvi, clar, en realitat, per un municipi, per un poble petit, té un problema, que és el despoblament, que és el manteniment de rendes, dintre del qual la rehabilitació de l'habitatge és un instrument, diguéssim, és una eina. No? Clar, l'interessant seria, i per això deia tenir una visió estratègica, que és el que vull fer, això, quin rol juga, i a partir d'aquí com això ho puc connectar amb la política que em baixa de dalt, com estan distribuïts els diners. Jo crec que aquí tenim un problema de coincidència amb com s'expressen les necessitats en una escala i com es reparteixen els recursos des de l'altra. No? Jo recordo quan a Santa Coloma s'estava fent el del carrer Pirineus, que el Jordi Mas, que era del grup de GTR, deia que en un moment determinat ells s'havien volgut dir no doneu les subvencions un per un, sinó delegueu-vos a nosaltres la possibilitat de demanar i gestionar les subvencions, diguéssim, coordinadament. No? Clar, coses d'aquest tipus que segurament un municipi pot fer aquest rol. Caldria articular-los, no caldria sortir des de les demandes que puguin venir de baix. No? És difícil, perquè crec que
bueno, el que han de tenir els municipis són estratègies en general sobre els problemes que tenen d'aquests de manteniment de rendes, etc. I el problema de la rehabilitació dels edificis forma part d'aquest problema, per tant, haurem d'anar a tocar moltes tecles. I l'altre, doncs clar, és flexibilitzar. Clar, el Jordi, el problema és que no li surten els números, s'han tocat de rehabilitar, etc., de moure això, però al final, arribant aquí, m'imagino que la línia, el que ha explicat que se li ha escapat de les línies de rehabilitació, doncs m'imagino que el fet de fraccionar ja petits municipis, etc., reconèixer realitats de gestió, que aquest és el tema, diferents, no? Per això jo crec que tenir la idea de que com volem el parc que sigui i per què volem que el parc sigui així és una cosa que es pot fer molt bé a escala municipal, sobretot de petits i mitjans municipis, i a partir d'aquí sabem el que es vol fer és anar a buscar els recursos i que s'articulin perquè puguin tenir accés. No? Si nosaltres ho pensem sempre molt amb el problema que tenim nosaltres, que és com fer arribar a moure una sèrie de recursos. No? Doncs gràcies, Albert. Us dic una altra pregunta que ens han fet. La gent està molt interessada en tot el que s'ha parlat dels fons de recuperació, de les polítiques palanca. Ens pregunten per la dicotomia que hi ha sempre entre subvencions i finançament. Com, Jordi, com veus aquesta relació, no? Els fons que vindran dels fons de recuperació seran majoritàriament en formes de subvencions? Els haurem de compatibilitzar amb fórmules de finançament, com les fórmules que ens has parlat de l'ICF3? Ens pots parlar una miqueta d'això? Sí, bueno, jo estic convençut que només amb la combinació d'aquests dos mecanismes tirarà endavant la rehabilitació. És a dir, les polítiques de subvenció, per molt altes que siguin les subvencions, no són suficients. Calen mecanismes de finançament. I cal també aquest canvi cultural. Una altra qüestió és que els mecanismes de subvenció doncs no tinguin que ser, diguéssim, absolutament lineals i que per determinat tipus d'actuació, per determinats barris, per determinades problemàtiques, doncs puguin ser més altes o més baixes. Però només amb polítiques de subvencions no tirarem endavant la rehabilitació. Això està claríssim. Per tant, hi han d'haver mecanismes de subvenció, però hi han d'haver mecanismes de finançament. En principi, els fons estructurals el que preveu és que es dediquin a polítiques de subvenció. Aquest és, en principi, la notícia que nosaltres tenim. Per això nosaltres ja havíem articulat aquest, sense conèixer això, perquè, evidentment, el tema ICF3, de fet, l'han llançat el juliol d'aquest any, però és un tema que portàvem 2 anys treballant i que, de fet, havíem de sortir el 2019, però ha costat molt engegar-ho. És un tema doncs, que des d'un punt de vista financer és molt complexa i, per tant, ha costat molt poder materialitzar-ho. Però la idea és clara. Les polítiques de subvenció, és més, hi ha hagut anys que no m'ha esgotat els diners als fons que teníem per subvenció, perquè no hi ha hagut suficient demanda. Perquè no hi ha demanda? Bé, perquè la subvenció no és suficient perquè es faci la rehabilitació, perquè acabes cobrant-la al final de tot, per tant necessites finançar el 100% de l'obra i les comunitats no tenen accés al crèdit. I el problema que calia resoldre era aquest, i per això vam crear un mecanisme amb l'ICF, que li diem la línia ICF3 per la rehabilitació i adreçada especialment a comunitats de propietaris. Molt bé, gràcies. Gràcies, Jordi. Albert, vols afegir alguna cosa entre aquesta discussió sempre de subvencions, finançament, tots aquests temes? Jo estic completament d'acord amb el Jordi que s'ha de fer un canvi aquí de cultura, perquè en realitat per la rehabilitació es va utilitzar uns recursos que eren en realitat per l'accés a l'habitatge, en bona mesura que es van estendre cap aquí, per tant era el dret a l'habitatge, aquest format de subvenció, jo crec. I volia remarcar-ho que aquest nova cosa que ens demana el passaport energètic que ens demanarem és un element molt important. Fixeu-vos, en realitat a la Unió Europea el que li interessa és curiós, és la transparència del mercat. No, de fet, la certificació energètica no justificava dient no. La gent, quan un entra en un habitatge, sigui perquè l'ha comprat o sigui perquè l'ha de llogar, ha de saber no només quan pagarà de lloguer, sinó quan pagarà de costos energètics. Per tant, és transparència de mercat.
De fet, ara això del passaport energètic ho fa una mica amb la mateixa intenció, no? De dir, clar, si anem fent rehabilitacions, si anem fent inversions que tenen que veure amb la rehabilitació energètica, o les fem totes de cop, o les que més ràpid retorn tenen es menjaran i faran impossibles que les següents siguin realment rentables, no? Clar, si jo canvio la caldera i obtinc un 20% d'estalvi, després, amb el que em queda de factura energètica, ja no puc pagar, potser, l'aïllament de la façana, que segurament és important en aquest sentit. No? El passaport el que pretén és un compromís de la comunitat d'anar realitzant aquestes obres, que no siguin grans cops, sobtadament, diguéssim, i ara m'haig de ficar a rehabilitar la... No, rehabilito la façana. I potser un detonador no és l'energia, sinó m'ha vingut una idea i m'ha dit que has de canviar la façana, vale, doncs llavors, de pas, la rehabilito energèticament. O la coberta, perquè tinc goteres, rehabilitar-la. I d'alguna manera, tot això, tenir-lo en el temps, tenir-lo programat, i com està programat, doncs hi ha uns costos, les típiques derrames que s'han de fer sempre de cop perquè ara ve una obra urgent. No, tenir-ho programat en el temps, en realitat és el manteniment. Diferent que és una cultura d'estalvi. I d'altra banda, això també el que permet no és només portar-ho en el temps i que hi participin els veïns a l'hora de fer aquesta... I no només energèticament, sinó per què vull l'aïllament energètic, què millora la casa, sinó també altres canvis que ara amb el tema de la Covid ho veiem, no? Diguéssim, quines coses voldríem tenir en els nostres habitatges i que ara no tenim. Per tant, aquesta participació. Però, a part, aquests elements oberts són els que permeten després que aquestes actuacions, diguéssim, escolta'm, per això necessiteu finançament, us aconseguim un finançament, o potser amb aquest finançament l'adelanteu en el temps, el feu abans del que preveieu perquè ja no necessiteu esperar tant de temps per fer-ho, amb la qual aquesta obra es fa abans, perquè també hi ha una cosa, ara vindran tots aquests milions d'euros, imaginem que li donen al Jordi tots aquests milions. Tenim les empreses per posar-ho en marxa? Jo ara sí. Havia de canviar una finestra del quarto de bany de casa, que se'n va a Cascalla definitivament i portava molt temps funcionant, i bueno, feien esperar 2 mesos per canviar-me la finestra, per dir, no, és que estem anant per les cases com bojos, diguéssim, perquè la gent està fent i s'ha superat, però al final vaig haver d'amenaçar, treure un meu carnet d'arquitecte i tot el que vulgueu, perquè em vinguessin i m'he tingut d'esperar un mes, diguéssim, que em canviessin una finestra, no? Vinguessin. Vull dir que també juntar la capacitat financera de donar les ajudes amb la millor eficiència social, energètica, econòmica. D'altra banda, que el sector, diguéssim, pugui entomar amb qualitat aquestes demandes que li puguin venir, tot això requereix, i sobretot, aquest canvi de cultura que jo crec que té a veure amb la participació. I per tant, que diguin, escolta'm, a llarg termini, com ha d'estar la casa teva, i a veure com hi voleu arribar fins allà, de quina manera i quines altres coses li voleu afegir, per tant, que la gent hi participi. I jo dic, la Unió Europea ho demana per una visió purament de que quan jo compri un pis allà, ràpidament saber què hauré de posar en els pròxims 20 anys de diners amb això, per tant, transparència de mercat, fantàstic, però també és una forma en aquest sentit de comunicar. I és un document obert, al qual es pot incidir des de fora, perquè vindrà el Jordi Senyor i diria, escolta'm, si arregleu la coberta ara perquè heu d'arreglar això, us ajudem aquest finançament que us permet no haver d'alterar el pla d'inversions que teníeu previst, no? Ara que, perdona, que no et vull interrompre, que ens queda poc temps i m'encanta que hagis tret ara aquest tema, perquè ja que tenim aquí també el Jordi, li volia preguntar, sí que sabem que, com bé has dit tu, Albert, que la directiva europea parla de les directives europees parlant del passaport de l'edifici, a Espanya i a Catalunya tenim les ITES, les inspeccions tècniques dels edificis, encara no hem aconseguit que totes les ITES que s'havien de fer s'hagin fet, ni tan sols, i les que s'han fet que s'hagin executat les obres que correspondria. Com veieu des de la Generalitat aquesta nova figura del passaport de l'edifici que ve impulsada des d'Europa i s'ha d'integrar amb les ITES? Com ho hem de fer, Jordi? Bé, de fet, en el fons és el que hi ha en el decret, perquè l'esperit és el mateix, que és el programa de rehabilitació, és el compromís de la comunitat de propietaris en fer un programa de rehabilitació que el podrà afrontar, com molt bé deia l'Albert, doncs amb una sola fase o amb 4 fases, amb 2 anys o amb 5 anys, perquè dependrà de l'edifici, de la capacitat, diguéssim, econòmica que tingui aquella comunitat, evidentment del nivell de deficiències o el nivell, diguéssim, de millores que es vulguin implantar, però aquest era l'esperit del decret de les ITES amb el programa de rehabilitació. És, diguéssim, que la comunitat
treballés un cop fet a l'EIT, doncs, juntament amb el tècnic, doncs, aquest programa i com afrontàvem la rehabilitació de l'edifici, no d'anar a reparar les quatre coses que tenim malament. Jo crec que l'esperit és exactament el mateix. Però ens costa. Ens costa, vull dir, les comunitats en general costa molt anar molt més enllà d'allò mínim que ens obliguen a reparar. Aquell cantell de forjat de balcó que està a punt de caure'ns, aquell arrebossat que està a punt de caure'ns. Amb temes de millora, el tema que sí que entra amb molta facilitat és el tema de la qüestió de l'accessibilitat, però quan ja parlem de sostenibilitat, doncs és gairebé una batalla perduda. Costa molt que s'entengui i costa molt entendre que això és una inversió per l'habitatge. Costa molt d'entendre que això és una... Aquí jo crec que hem de fer tots un esforç pedagògic molt important, des de la Generalitat, des de totes les administracions, evidentment el món local i, evidentment, tots els col·lectius professionals que intervenen en tot aquest procés, doncs dels propis col·lectius tècnics, arquitectes, aparelladors, com també dels administradors de finques, que jo crec que també són una peça clau amb aquest desenvolupament. Per tant, si tots remem amb la mateixa direcció i exercim la pressió, diguéssim, amb el mateix sentit, doncs, evidentment, jo crec que costarà, perquè no, els canvis culturals no es fan d'un dia per un altre, però jo crec que si tenim tots clar quin és l'objectiu i tots remem en la mateixa direcció, doncs, amb més o menys dificultats, doncs, en sortirem. Gràcies, Jordi. Estem ja fora de temps. Ens queden encara moltes preguntes. Hi ha una pregunta que em sembla rellevant perquè el públic que tenim avui majoritàriament ve del món local i molts ajuntaments ens pregunten com han de fer els plans de rehabilitació, si els han de definir per l'antiguitat dels edificis, si els han d'abordar per àrees vulnerables, per segons les necessitats dels habitatges, segons les necessitats de les persones. No sé si ens dona temps a respondre a aquestes preguntes. El que sí que faré, us deixaré un torn final tant a tu, Jordi, com a l'Albert, i si voleu contesteu això, si no dieu-nos la vostra conclusió final i amb això ja acabaríem. Començo amb l'Albert, li deixo la paraula a l'Albert i acabarem amb la intervenció del Jordi. Albert, quan vulgui, sisplau. Però tracto de respondre a la pregunta de què plantejar-se amb un pla, amb un programa local de rehabilitació. El primer són els objectius. O sigui, què és? Per això dic quines deficiències té el parc o considereu que tenen les deficiències, que serà en realitat plantejar-se com voleu que estigui el parc. No? I a partir d'aquí, ja dic, poden haver objectius que, entre si, com us he ensenyat en les diapositives, o tractat de mostrar-vos, no són compatibles o no van junts, diguéssim, l'eficiència econòmica amb l'eficiència ambiental, amb l'eficiència social, i, per tant, aquí el que ha de fer el programa, bàsicament, és interpretar quina prioritat han de tenir uns respecte als altres, que tindrà molt que veure també amb la situació local. No és el mateix tenir barris vulnerables, nivell de renda, etcètera, que tenia en principi doncs, gent que té un poder adquisitiu suficient per enfrontar una rehabilitació ordenada i organitzada. A partir d'aquí, quins recursos són necessaris per fer això? Quina capacitat té de fer-ho la població que serà diferent amb això? I a partir d'aquí, quines actuacions pot fer l'Ajuntament que millorin això? I, òbviament, com diu el Jordi, el canvi de cultura, un dels membres del GTR, i amb això acabo, deia, diu que mai és un bon moment per l'eficiència energètica. I perquè quan les vaques van grasses i tots tenim diners i tal, doncs, bueno, no ve d'aquí pagar la factura energètica. No? I quan sí ens ve d'aquí pagar la factura energètica, normalment el que no tenim és la possibilitat de fer la inversió per assegurar-nos-ho. No? Per tant, diu, mirant-ho des del punt de vista econòmic, mai. A part de que després hem de competir, al final hi ha una rehabilitació ben feta i a últimes acaba costant el mateix que el cotxe que tens. No? Però sempre, abans la gent es comprarà el cotxe que farà la rehabilitació energètica de la casa, no? canviarà aquí. Però, bueno, una mica és això. Quins objectius, com està la situació per el físic i com pot col·laborar l'Ajuntament en aquest sentit per mobilitzar no només recursos, sinó la capacitat, les capacitats de la gent per fer aquesta rehabilitació, que és econòmic i no només econòmic. I gràcies. Gràcies, Albert. Jordi, quan vulguis. Una mica, jo crec que ja ho he respost abans amb
moltes limitacions. Primer hem de saber quins mecanismes realment disposarem. S'està parlant d'unes quantitats de fons molt considerables. Veurem amb quines condicions. Nosaltres ja dic, el nostre pensament és que no hi ha d'haver un únic mecanisme o una única línia, diguéssim, de rehabilitació. El món és, diguéssim, la realitat de Catalunya és molt diferent. No podem tractar el mateix, doncs, el món rural o els nuclis, o nuclis antics que els típics edificis plurifamiliars d'habitatges. Per tant, jo crec que s'han d'establir diferents mecanismes. Evidentment, també hi haurà qüestions, també, com molt bé deia l'Albert, de prioritats, on dirigim majors esforços o majors recursos perquè s'entenen que són prioritaris. Però jo crec que el que hem de tenir és un instrument, la clau està en poder tenir un instrument divers que les diferents realitats doncs, trobin acollida amb algun d'aquests instruments. En aquest sentit, com més flexibles siguin aquests instruments que s'acabin dissenyant o acordant amb l'Estat, doncs més marge de maniobra tindrem. És el que he explicat abans del Plan Vivenda. El Plan Vivenda del 2013-2017 era un Plan Vivenda que estava molt limitat. El nou Pla Vivenda, tot i que els recursos econòmics són els mateixos, en aquest sentit deixa molt més marge de maniobra perquè uns mecanismes que són molt més flexibles estan molt més oberts. Ara que tindrem nous recursos i molts més recursos, doncs hem de veure també com quins mecanismes venen o quines condicions venen per poder acabar d'establir les diferents línies estratègiques de rehabilitació de tot el parc d'habitatges de Catalunya. Jo crec que ara en aquest moment és prematur poder concretar, tot i que comparteixo moltes de les inquietuds que s'han posat de manifest avui al llarg de les exposicions i de les moltes preguntes que han anat formulant en el xat molts dels assistents. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies, Albert, per compartir amb nosaltres aquest temps i tot el vostre coneixement que ens heu transmès i tota la informació. Moltes gràcies a tots els assistents per seguir aquí connectats amb nosaltres. Ens trobem el dimarts que ve. Dimarts que ve continuem. Parlarem exclusivament del finançament. Ens acompanyarà Sorsha Edwards, que és la secretària general de Housing Europe, i ens parlarà de què s'està movent a Europa en relació al finançament. També vindran, ens explicaran experiències de Sestau i d'Olot, que tenen molt a veure també amb com finançar les estratègies de rehabilitació. Recordar-vos, ho ha dit el nostre diputat, que tenim el web disponible, acaba de sortir calentet del forn, el web Rehabilitem, que hem llançat des de la Diputació de Barcelona. Hem posat amb les preguntes i respostes a l'enllaç, us ho dic ràpidament, és diva.cat/rehabilitem. És un web adreçat especialment a la ciutadania, i que l'acabem de començar avui. És una eina viva que, pel que mica en mica, l'anirem enriquint amb continguts i amb nous enllaços. I bé, res més, amb això acabem i ens trobem la setmana que ve.